Benvinguts a la xarxa de museus de comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre. Durant la teva visita podràs conèixer a fons la imaginació dels artistes. Un tresor dins d'un molí. Un col·leccionista en essència. Els orígens i el canvi. La creativitat d'un artista. Un mar desaparegut. La porta d'entrada a Tàrraco. El cor del museu. L'essència d'una ciutat. La religiositat i el pas del temps. Navegant per la memòria. L'art de la proximitat. Un personatge universal. Tarragona i Terres de l'Ebre, una xarxa de museus.